Seguidament farem un vídeo tutorial per veure les primeres passes que podem fer amb Babelchart. En primer lloc ens identificarem amb login, posem l'adreça dalt, el codi de pas o password i entrarem. Aquí tenim el menú. Per crear un nou àlbum hem d'anar a New Album i li posarem un nom. Prova en aquest cas. En segon lloc buscarem les fotos. Buscarem una qualsevol, aquesta mateixa, i esperarem a que pugi. De moment crearem només un àlbum amb una imatge per anar més ràpid, perquè després veurem doncs, com afegir-ne més. Bé, ja ha pujat la imatge, ha acabat de pujar la imatge, i aleshores el que farem serà apretar el botó. Aquí podem dir si és un àlbum privat o públic. Apretarem el Next. Està carregant l'àlbum i aquí tenim la imatge. Bé, aquí podem posar les bafarades, podem posar diferents cliparts. Aquí tenim un, podem escriure aquí. Podem escriure. Bé, podem fer girar la bafarada d'amunt a avall, d'esquerra a dreta, posar color al text. Bé, aquí tenim això. Aquí, amb aquest Amat Fotos afegiríem més imatges, i si volem passar el bloc a la pàgina web, el que farem serà això, bloc àlbum. Per després posar el Babelchart a la nostra pàgina web, apretarem aquí el bloc àlbum i triarem alguna d'aquestes opcions de visualització. En aquest mateix és del tipus estàtic, que quan apretem el play va fent la presentació de manera automàtica, aquest que va corrent doncs, a més o menys velocitat, i el que cal fer és pintar aquest codi d'aquí amb control copiar o editar copiar i passar doncs, el nostre bloc a la pàgina web del centre. Després veurem alguns exemples. Bé, i això és tot.